Este diumenge passat, en Faura, es va celebrar el Congrés Comarcal del PSPV-PSOE del Camp de Molvedre, en el que ha sigut elegida la direcció que acompanyarà al seu líder Ernesto Herrera. Amb mi està Toni Sanfrancisco, alcalde de Benifairó i president de la Mancomunitat de les Valls. Bon dia, Toni. Hola, bon dia, Enric. Nova direcció. Sí, així els processos interns del partit requereixen que cada cert temps pues, canvia la gent. Ja veus que canvia més, canvia menys, però renovació sempre n'hi ha. Ernesto Herrera, de quin poble és de la comarca? D'Alfara. És d'Alfara. Alfara de la Baronia. El congrés ha sigut perquè tocava o perquè existien algunes diferències? No, els processos ordinaris del partit se repeteixen habitualment cada 4 anys. Enguany han passat 5 anys perquè donat el procés que se va iniciar l'any 2015 per a les eleccions generals i demés, se va posposar la renovació de tots els òrgans del partit, des del nivell federal fins al nivell local, a que passarà tot aquest procés. Per tant, és habitual i ordinari. O sigui, inclús ha estat un any de pròrroga, per dir-ho d'alguna manera. Sí, així cada 4 anys tenim processos, i ara han sigut 5, o sigui, ha sigut més bé un retras que s'ha escafet de manera extraordinària. Se recupera a la primera línia a l'exdiputada nacional Maria Pin com a presidenta. Sí, Margarita Pin és una persona que ha tingut una llarga trajectòria en representació del Camp de Morvedre, ha sigut diputada, ha sigut regidora, ha tingut càrrecs importants a nivell orgànic i a nivell institucional, i és una persona de rellevància per a un puesto tan complicat i al mateix temps tan essencial com és el de president del partit, que deu mediar en aquells processos en els quals és necessari una visió que supera un poquet la personal. També s'ha recuperat el líder local de Canet, Pere Antoni, com a secretari de Medi Ambient i Infraestructures. També pesa fonamental, no? Sí, bueno, ara este procés ha vingut primat sobretot per un àmbit integrador. Quan se va obrir el procés de renovació de l'executiva comarcal, se va plantejar un moment que podien haver dos candidats, uno Ernesto Herrera, l'altre era jo, però que en ares a una integració comarcal jo vaig renunciar i se va quedar Ernesto. De la mateixa manera s'està treballant en totes les agrupacions. Totes aquelles persones que poden aportar alguna cosa per al partit i que durant un temps, per raons que siguin, s'han distanciat del partit, estem intentant recuperar-los perquè són positius. I el cas de Canet, la segona població de la comarca, considerem molt important recuperar a Pere perquè va portar molt d'una manera molt adequada al seu projecte en el seu moment, va perdre a l'hora de plantejar-se com a alternativa com a candidat electoral a l'Ajuntament, però pensem que és molt vàlid per a aquest paper. Vas comentar que vas estar ahir també mirant per la secretaria, però bé, has eixit com a número 2, estàs com a número 2 de l'executiva. És molta responsabilitat, no? Això. Sí, en aquest moment portem més d'un any de processos interns del partit. Era necessari donar una imatge i una realitat de consens de que el partit està preocupat per la ciutadania i menys per les disputes internes que en alguns casos, malauradament, s'han donat. Per això que el optar per una executiva integradora, jo me vaig plantejar com a alternativa, però que no tinc ningun problema en integrar-me i en que s'integre altra gent, crec que és algo molt positiu perquè dona la imatge de lo que sempre ha sigut el Partit Socialista fora i en la comarca i en els nostres pobles. És un partit que se preocupa sobretot per la gent i tenim que abandonar les disputes i els interessos personals que al final no són els importants. El que importa són els problemes de la gent. El Partit Socialista, o sigui, l'executiva del Camp de Molvedre, Toni, és important dins de la comunitat valenciana? Pesa prou? Bueno, així el partit en el País Valencià, igual que en Catalunya, té una organització comarcal.
a diferència de la resta del país. En altres comunitats autònomes no existeix l'àmbit comarcal. Entonces, nosaltres així tenim un àmbit comarcal i l'àmbit comarcal té pes relatiu respecte de lo que cada comarca representa sobre el total de la província o el total de la comunitat. De veres que el Camp de Morvedre és una comarca menuda en comparació amb altres, l'Horta, l'Horta Sur, l'Horta Nord, la Ribera, són poblacions i comarques molt més grans en quant a les poblacions, a la quantitat de veïns. Però sí que és de veres que encara que xicoteig a nivell poblacional i a nivell de tamany comarcal, sí que estem tenint una important rellevància en les organitzacions del partit. En aquest moment, en els diferents àmbits del partit, País Valencià, província, o ara inclús a nivell federal, la comarca del Camp de Morvedre té una important representació en aquest àmbit. En l'executiva de País Valencià, presidida per Ximo Puig, tenim 5 persones i és una quantitat molt important de representants per a una comarca relativament menuda. El Congrés, molt tranquil. L'executiva ha sigut aprovada per més del 80%. Sí. Des de que s'ha canviat la manera de l'elecció de les executives, el fet de que el secretari general és elegit en una fase prèvia als congressos i que en el propi congrés la candidatura a l'executiva és una candidatura única, no n'hi ha disputes a efectes de presentació de llistes alternatives, sinó que el secretari general que ha sigut elegit prèviament porta la seva candidatura, això dona peu pues, a que lo habitual és el refrendament d'aquesta candidatura. Però si al mateix temps li afegim la intenció integradora que té l'executiva, manifesta encara més aquest percentatge alt d'aprovació a la candidatura. Sí, va ser un 27 vots a favor i 6 en blanc. Sí. O sigui, una gran apoyo. Interessant. Sí, és per el que t'he comentat, perquè és de veres que és molt difícil en quan se participa en un òrgan de representació que tota la gent que vol estar pugui estar. Però és important que la major part de la gent que fa falta estiga. Entonces, n'hi ha representació de quasi tots els pobles de la comarca, n'hi ha representació en aquells pobles més grans on hi ha diferents sentirs perquè tenen línies diferents de pensament, englobades dins del projecte socialista, però diferents, també s'ha donat veu a les diferents línies, llavors això dona com a resultat que a l'hora de refrendar la candidatura n'hi ha molts vots a favor. Sempre n'hi ha vots que no són en contra, però que no són a favor pues, perquè, per desgràcia, no se pot integrar a tota la gent. Ja, te refereixes a jo 6 en blanc. Sí, 6 vots en blanc, sense voler donar-li més importància, és pues, companys que no veuen l'executiva com la millor per al seu punt de vista o que potser voldrien que haguera participat alguna persona més o inclús, per desgràcia, que algú que voldrien que no haguera estat. Javier Raro, de Sagunt, com a secretari. D'organització. D'organització. Sí. També és una peça fonamental, no?, el secretari. En el nostre partit n'hi ha dos peces fonamentals, a diferència d'altres partits d'altres ideologies on el president és el que mana i decidís. Així no mana i decidís ningú, però els personatges importants de les executives es conformen el secretari general, que és el que en definitiva representa la línia de pensament del partit, i el secretari d'organització, que és el que organitza, el que li dona forma i sentit a les coses que se decideixen en l'executiva, el que té que refrendar en el seu paper temes d'afiliació, temes orgànics i demés. És molt important, en aquest cas, deixant de banda el fet de que n'hi ha que secretari i vicesecretari, el secretari d'organització és el número 2 del partit habitualment. Tu estàs com a número 2, com hem comentat abans. Hi ha algú més de les valls que estigui a dins de l'executiva? Sí, en l'executiva n'hi ha 5 persones més. N'hi ha 2 persones de quart de les valls, José Rosario i Pilar Álvarez, l'alcaldessa. N'hi ha 2 persones de Faura, Jaume Lluc i Elvi Bonanat, i de Benifairó estic jo i està Glòria Ruiz. No n'hi ha del resto de pobles benavites,
no existís en aquest moment agrupació, sí que tenim gent socialista, però no existís una agrupació, i en Quartell n'hi ha un número d'afiliats reduït que se'ls va oferir participar en aquesta executiva, i donat la poca quantitat de gent que tenen en capacitat d'aportar, desistiren de participar, participaran en altres òrgans, com comitès comarcals i demés, però en l'executiva no. Per tant, ara teniu 4 anys per davant per a treballar, no? Sí, primer que res, tenim a 14 mesos vista unes eleccions municipals que són fonamentals, que és on de veres està l'àmbit de l'executiva comarcal, és així. L'executiva comarcal no tenim grans poders de decisió, però sí que som els encarregats de dinamitzar la política local en la nostra comarca. Entonces, ara tenim ahí 14 mesos, però 14 mesos és quan vindran les eleccions. Ja que es començaria a treballar, perquè tenim pobles on no existeix agrupació, n'hi ha pobles on hi ha agrupació però estem en l'oposició, o que inclús no tenim representants en l'Ajuntament. Entonces, n'hi ha molta feina per fer, i a partir d'ahí, pues, la principal raó de ser d'un partit és guanyar eleccions. En cas que quede molt cru, però la principal tarea d'un partit és guanyar eleccions, perquè la manera de guanyar eleccions és la manera de portar avant els projectes del partit. Entonces, en aquest moment tenim que plantejar-se i treballar per guanyar les pròximes eleccions locals, les de la Generalitat, que són molt importants, que ja estem notant el canvi des de fa 3 anys per ací, i després ens vindran europees, generals, i ahí tenim molt que fer. Has comentat que hi ha alguns pobles que no teniu grup creat. Notes, Toni, que en la joventut a cada vegada és més complicat trobar gent per a entrar i fer grup polític? Sí, mira, nosaltres en aquest moment, gent que portem més de 30 anys en el partit, te dones compte dels grans canvis que han hagut i que repercutissen en el que és la gent que està pròxima al partit. Però no hem de desmarcar-los dels canvis que han hagut en la societat. Estem en la mateixa línia. De la mateixa manera que se virtualitzen moltes coses a nivell de la vida diària, la gent compartís moltes coses, però no està convivint de manera adequada, sinó simplement compartint. Pues a nivell polític passa el mateix. Hi ha molta gent que compartís les idees del socialisme, però no n'hi ha tanta gent que estigui disposta a lluitar. Només n'hi ha que veure aquests dies que està sent notícia la mobilització de la gent major pel tema de les pensions. Jo encara no he vist des de fa molts anys a la gent jove mobilitzar-se per aconseguir feina o de més. Quan fa 20-30 anys ho feien, manifestacions dels estudiants, manifestacions de gent jove perquè volia millorar les seues condicions laborals, i últimament és difícil aconseguir que la gent se mobilitzi. Se mobilitza molt més la gent major que la gent jove. I això, lligat a una certa pèrdua de contacte entre els partits que se diuen tradicionals i la gent de la societat, pues, fa que sigui molt difícil atraure'l a la gent. Jo estic segur que n'hi ha molta gent que compartís l'ideari del Partit Socialista, igual que compartís d'altres partits. El que és difícil és que aquesta gent els atragam. Tenim que treballar molt, però tenim que aconseguir atraure-los, però és molt difícil perquè veuen la manera de conviure, la manera de fer política i fins a la manera de viure de manera diferent, i tenim que adequar el partit a aquest canvi de manera. Creus que està influint molt el que apareix dia a dia en els mitjans de comunicació del tema polític, de que si han abusat dels recursos del país, m'entens? Sí, està influint molt en la gent jove de dir jo com he de ficar ahí si això, sí, això és una manganta. Com tu dius, és una part molt important, però per la immediatès de la vida d'aquest moment. En aquest moment la gent se deixa guiar molt per la informació que rep, no per la informació que adquirís. La política està feta en molts àmbits. La política se fa des del govern europeu, de les corts europees, fins a l'àmbit local. Jo m'agradaria que la gent vera que n'hi ha moltes maneres de fer política molt diferents. No actuen de la mateixa manera, perquè no tenim ni els mateixos condicionants, ni les mateixes obligacions, ni inclús els mateixos compromisos. La gent que vivim en els pobles
que estem en una candidatura que moltes vegades compartir-se amb gent que no està afiliada en la nostra candidatura, que la gent que està en l'alta política, que fa, el seu paper és necessari, però és molt diferent. Entonces, és complicat que la gent entenga que polítics som tots. Jo sóc un polític i el president del govern és un polític. No decidim el mateix, no actuem de la mateixa manera. Entonces, ojalà poguérem que la gent comprenguera que n'hi ha puestos on se fa política propera, nosaltres els ajuntaments fem política propera, i això és la important per a que nosaltres volem trasladar el veí, el fet de que el que estem fent així li afecta, a tots ens afecta, però a ell especialment. I tu no creus, Toni, que tots aquests avanços o el pas de les noves èpoques s'estan fent dos grups, uns que són polítics professionals i els altres, per exemple, sobretot els dels poblets, polítics propers a la gent, però que de professionals no tenen res? És això que dius tu, el que volia dir jo. És el fet de que n'hi ha gent que viu de la política, que és totalment lícit. Jo penso que una persona visca de la política és lícit, perquè si no, de que viu, si una persona està dedicant cos a la política, té que viure de la política. El que no pot ser és que una persona marque que la seva trajectòria vital és la política. Així tenim que entrar, tenim que eixir, tenim que aportar, i és molt important, i ho diu una persona que porta 7 anys en l'Ajuntament, jo porto 7 anys en l'Ajuntament, però penso que n'hi ha que canviar les persones, perquè no n'hi ha ningú que mantinga durant tota sa vida la mateixa distància a la gent. Jo, en cas que ho intentes, no tinc la mateixa relació amb la gent ara que fa 7 anys quan me vaig presentar, perquè els compromisos te fan distanciar-te, els compromisos polítics, el fet de tindre que estar participant diàriament en activitats d'àmbit polític, d'àmbit governatiu, el tindre que anar a Generalitat, a Diputacions, a més. I és bo que se renove i que la gent vinga de nou així, sense estar este condicionant de les tarees de govern. N'hi ha que mantenir aquest punt en el qual n'hi ha una experiència que te permeta saber fer les coses quan toca i com toca, perquè n'hi ha moltes coses que volem fer i no podem fer, i això també fa falta tindre aquest coneixement, però també és necessari que n'hi ha una aportació de sang nova que vinga així, apretant-nos i que ens diga que encara no podem fer això, però n'hi ha que intentar fer-ho. És que jo el que veig, Toni, és que quan un polític, per la corrent que li arrastra, no?, i arriba a ser professional de la política, dubte de que sigui capaç de veure la realitat, saps? Sí. I veure el dia a dia el que fa falta a la gent. Sí. Tu què pots dir d'això? No, en això té raó. El fet de que la gent que quan està en un càrrec perd un poquet de la distància de la gent, això és el hàndicap que té quan tu estàs en el govern. Tens que prendre decisions que afecten a molta gent, tens que conèixer tots els punts de vista, però el contacte en el carrer, per molt que ho intentes, jo intento tindre-lo. A mi me coneixen tots els xiques del poble, que és una cosa de la que me sent molt orgullós, però no tens aquest contacte i conforme vas pujant en les responsabilitats, encara més. Jo estic segur de que els consellers d'ací del País Valencià pues, no tenen aquest contacte, i els que estan en el govern de l'Estat pues, encara menys. Només tenim que veure pues, moltes vegades que les preses de decisió la gent del carrer no les entenem, senyal de que o no són les adequades o no saben explicar-nos-les. I això, conforme vas pujant de responsabilitats polítics, el fet de que una persona puga considerar-se polític, jo no mai ficaria en el meu currículum que sóc polític. Mai ho ficaria. Pense que això no és una carrera. I perquè arribem i se'n tenim que anar. Més pront o més tard se'n tenim que anar. I quan ve el moment d'anar-se'n, moltes vegades no te dones compte tu, ho tenen que dir els teus companys, i n'hi ha que estar obert a això, perquè és l'única manera de que els partits seguin representant de la gent. Per a canviar ja de terç, Toni, estem en una setmana, bueno, comença una setmana en reconeixement de la dona. Benifairó, com no podia ser d'una altra manera, ahí estarà fent actes i el que siga per a
per a reconèixer lo de la dona, no? Sí, ja hem començat esta setmana passada. El dissabte vam patronar un viatge de l'Associació de Dones a participar en els actes de les Falles de València. Ahir diumenge es va fer una representació d'una obra teatral, La Bolchevique del Carmen, que en cas que té una vessant política, n'hi ha que comprendre que moltes vegades la defensa dels drets de la dona s'han fet des de vessants polítiques. Sigue molt interessant perquè la gent va poder gaudir de la visió política de fa 80 anys, que era en algunes coses molt més avançada que l'actual. Anem a seguir en projecció de documentals, Les dones de la República, en marxes solidàries, lluita per la igualtat. N'hi ha molts actes que estan difundint-se a través de les xarxes i a través de, inclús de fullers que han repartit per el veïnat, en el que n'hi ha un ampli contingut d'activitats. No n'hi ha que oblidar-se de que les dones, en cas que jo no m'agrada parlar de dones, però és així, les dones són més de la meitat de la societat en quant a número, però són molt més en quant a empenta, en quant a treball. Jo sóc el primer que admire el paper de les dones que estan en casa i que tenen que eixir a treballar, perquè els homes no som com toca i no ajudem en casa com toca, ni agarrem els compromisos com toquen quan hi ha càrregues familiars i demés. Llavors, el que n'hi ha que lluitar és perquè les dones en general tinguin els mateixos drets que tenim nosaltres, en cas que t'haurien tindre més, perquè assumissin moltes més càrregues que nosaltres, però per lo menos els mateixos. I que una persona que en el seu moment ha hagut que renunciar a un lloc de treball per els compromisos familiars, per tindre fills, per cuidar a una persona major, perquè malauradament s'assumís com a responsabilitat de la dona al fer això, no pot perdre drets per això, no pot cobrar menys jubilació, no pot donar-se la situació de que la despedisquen d'un lloc de treball perquè té un fill. Aquestes coses n'hi ha que canviar-les ja d'una vegada, i hem que canviar-les des de la concepció de lo que és una societat moderna per part dels homes, sobretot. Tenim que treballar més els homes perquè les dones a soles no poden. Els òrgans de govern estan en els homes, per desgràcia, i tenim que ser els homes els que tirem més endavant ahir. No creus, Toni, que tot el que estàs comentant és el que hauria de ser, però és trist que quan s'acaben aquests dies, aquests 10 dies de reconeixement, el resto de l'any, com si se relaxàrem? Sí, és evident. Això és una tasca de 365 dies. No podem commemorar el dia de la dona treballadora i l'endemà la dona a casa i no li donem responsabilitats, no té capacitats de decisió en absolut. N'hi ha que treballar tots els dies, ahir, avui, demà, el dia 8, el dia 9 i el dia 21 de març i el dia que siga. N'hi ha que treballar tots els dies. És de veres que la gent té que interioritzar-ho. Té que anar tot a partir de, com tots els canvis socials, tenen que sorgir de l'educació. Jo crec que tenim que entendre el sistema educatiu com a algo que modela la gent, és algo modern, algo que està adequat a la situació, però que deu modelar la gent. I tenim que lluitar perquè la gent que va incorporant-se a la vida social ja vinga d'una altra manera d'entendre. Nosaltres podem intentar canviar, tu, jo, la gent, podem lluitar per fer-ho, però la gent ha d'entendre-ho i assumir-ho com a propi. Moltes vegades són les pròpies dones les que no entenen això. Per què? Perquè des de casa el matriarcat que en algunes vegades ha hagut en les cases ha condicionat el paper de la dona. I tenim que entendre que tots, homes i dones, tenim que arribar a la societat. Quan se fem adolescents o se fem adults, tenim que tindre clar que això no tenim ni per què estar discutint-ho ni parlant-ho ara, és que tenia que ser algo natural, i quan una cosa és natural quan s'assumís com a pròpia des del moment que la reps en l'educació. Una cosa molt simple, comparativament, en cas que potser pot quedar un poc bruta, però jo quan era xicoteta i si era d'escola anava a tirar les pedres als de Faura. I de Faura és de Benifairó. Es començava a anar junts a escola i s'acabava el tirar pedraes.
la socialització, el participar, el transmitir idees de convivència, això contribueix a canviar la forma de ser de la gent. Tenim que començar canviant de forma de ser i de pensar. Nosaltres els primers, però la gent jove després. Toni, moltes gràcies per la llavor que aneu a fer en este reconeixement a les dones i també bé que tingues sort en el nou projecte de l'executiva del Partit Socialista i que, bueno, aquestes eleccions que venen, però, bueno, tindreu que prendre una miqueta de colacao, no? Però ha sigut començar el tour i en seguida vindre la muntanya del Puy de Dó, no? Sí. Perquè, clar, això no s'organitza d'avui pel demà, ja que treballar poble a poble, no? Sí, en això, conforme dius, n'hi ha feina feta, per supost, n'hi ha feina feta. Estem en el millor moment possible en quasi de la història en quant a lo que és la posició comarcal del partit, llevant d'una gran població com en Sagunt. Tenim l'alcaldia en el 70% de les poblacions, tenim en les valls de 5 ajuntaments, n'hi ha 4 d'esquerres, del PSOE, en la baronia també la majoria són, entonces ja tenim un bon punt de partida, però és un punt de partida en el que n'hi ha que seguir treballant, com t'he dit antes, en aquells àmbits on no tenim encara el posicionament adequat i tenim que treballar molt i n'hi ha que es començaria. Moltes gràcies.